Scouts Azahar, amb el nom de la cançó Som el present, i es prepara el grup Scouts Iter. El grup Scouts Azahar va ser fundat en l'any 1977 en el Col·legi Marisita d'Algemesí, en un dels racons més estranyables de la Ribera Alta. En el seu quasi mig segle de la vida, el grup ha sabut mantenir la il·lusió i l'esperit Scouts en campaments i la passió musical, com es pot veure en el quart festival de la cançó que ja he guanyat, de moment. Eixe mateix esperit és, a més, el que ha fet avançar el grup en les recents inundacions que afecta Algemesí i moltes altres zones de València. Però l'Azahar no para. Si necessites trobar la funda del màstil o l'emplanador de parcel·les, sempre hi haurà algú de l'Azahar disposat a ajudar-te.